Bona nit, anem a començar la sessió del ple extraordinària del ple de març, perquè ja ho vàrem anunciar en l'anterior ple, donat que ara venen les falles de les festes de falles i Pasqua. Hem avançat també la sessió del ple, perquè a més un dels punts principals del ple d'avui, per no dir el més principal, és els pressupostos, i ja tenim pressa en anar aprovant-los per a poder començar a executar-los. Així és que comencem en el primer punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de l'acta de l'ascensió anterior de 25 de febrer de 2016. Alguna esmena a fer a l'acta? Val, doncs el donem per aprovat. Ara sí, el segon punt de l'ordre del dia és l'aprovació del pressupost i la plantilla municipal de l'exercici 2016. Té la paraula la senyora secretària. Vale. Vistos los informes que habrá en el expediente, la comisión informativa dictamina favorablemente la siguiente propuesta: aprobar inicialmente el presupuesto general del ayuntamiento, así como la plantilla de personal y sus modificaciones para el ejercicio 2016, según el detalle que habrá en el expediente, siendo un total de 10.729.110,40 € en ingresos y la misma cantidad en gastos. Té la paraula la senyora secretària. Ui, la senyora regidora d'Hisenda, Remedios Catalunya. Gràcies, senyora presidenta. Bueno, me gustaría presentar estos presupuestos en lugar de cifras concretas, dar una visión de lo que son, de los objetivos que se pretende este grupo de gobierno, dado que los concejales ya tienen las cifras concretas y, bueno, y la población se presentó al Consejo de Participación Ciudadana la semana pasada y estará colgado el presupuesto detalladamente en la página web a partir de esta semana próxima. Pues dar solo una visión global de lo que hemos pretendido con estos presupuestos. Este grupo de gobierno se planteó varios objetivos. Por supuesto, el primero, seguir el plan económico y financiero aprobado para los ejercicios 2016-2018, que fueron elaborados y aprobados y elevados al Ministerio. Y como objetivos fundamentales, proponernos proteger el colectivo de personas y familias más desfavorecido, cumplir en la medida de lo posible el objetivo de pagar la sentencia de la expropiación, dado que lo primero son las personas. El siguiente objetivo que nos planteamos fue el mantenimiento de los servicios públicos y la calidad de los mismos, así como los programas, la oferta cultural, la oferta deportiva, educativa y de juventud, y el compromiso de no reducir la plantilla del ayuntamiento. Y el siguiente, hemos iniciado el proceso de crear una partida para ir trabajando sobre las inundaciones en Godella. En la partida de ingresos podemos ver que se ha mejorado lo que es el capítulo 1, los impuestos directos en el IBI, fundamentalmente porque los derechos reconocidos para este año 2016 ya partimos de 4.457.000 € más las revisiones que se han hecho de obras y edificaciones de los ejercicios desde el 2012 al 2015. En el capítulo de impuestos indirectos hemos visto que ha ido mejorando lo que son las construcciones y las obras, y se ha pasado de un presupuesto de unos ingresos de 65.000 € en el año anterior a una previsión este año de 110.000 €. En el siguiente, otro de los capítulos que también hemos mejorado los ingresos son en las transferencias corrientes, las que provienen del Estado, que han mejorado un poco respecto del 2015. Y el importe en inversiones, en el capítulo 6, verán que hay una partida de 265.000 € que supone la venta de una parcela del ayuntamiento y que se destinará a satisfacer parte de la sentencia del Parque de la Devesa. Eso sería resaltar en el capítulo de ingresos. En el capítulo de gastos, el capítulo de personal, hay un aumento respecto del ejercicio anterior, dado que se han incrementado los trienios en el caso de los funcionarios y del personal, que se va a pagar el 50% de la paga extra del ejercicio 2012, que se ha aumentado y se ha creado una partida de 50.000 € para la inmersión laboral de víctimas de violencia de género,
y otra partida que se ha incrementado también para el plan de empleo en 10.000 euros. Y también se ha presupuestado un trimestre para los trabajadores de la agencia tributaria que pensamos remunicipalizar. Destacar en los gastos corrientes el capítulo destinado a emergencia social, que se ha aumentado este ejercicio en 35.000 euros más respecto del año pasado, de 165.000 a 200.000 euros, pero que se distribuirán de la siguiente forma: 120.000 euros irán a ayudas económicas a emergencia propiamente dicha, 12.000 euros se destinarán a pobreza energética, 8.000 euros a ayudas de servicios sociales, sobre todo a material para la dependencia, pues camas articulados, grúas, sillas de ruedas, material que comprará el ayuntamiento y que irá prestando a las personas y a las familias que lo necesiten en función de las necesidades. 50.000 euros para el programa de inversión, como hemos dicho, para la inversión laboral a víctimas de la violencia de género, y 10.000 euros, como también he comentado antes, destinada al plan de empleo. Seguiremos con las partidas de ayuda social, de menchar a casa, ayuda a domicilio, becas para libros de texto, transporte para público para jubilados, mantener los servicios indispensables, como es el tema de recogida de basuras, limpieza de calle, alumbrado, desinsectación, transporte urbano, etcétera. Todas aquellas obligaciones que hayamos contraído, como convenios y contratos, que se prolonguen durante el ejercicio 2016. Y como también había comentado antes, creamos una partida presupuestaria para iniciar el capítulo de reparaciones en el tema de inundaciones, tal y como se nos pidió por parte de los vecinos a través del Consejo de Urbanismo y Medio Ambiente. Aunque es insuficiente en este momento, ya lo sabemos, pero iremos aumentándolo a través de las subvenciones que nos vayan llegando de Diputación o de la Generalitat. Otro tema que consideramos también importante era que no queríamos pedir créditos, no aumentar la deuda para equilibrar este presupuesto, y lo hemos podido conseguir cuadrar este presupuesto con los ingresos que teníamos. Bien, hasta aquí las partidas de ingresos y gastos. Con la finalidad de aumentar los ingresos en años sucesivos y poder afrontar mejores condiciones las sentencias del Parque de la Devesa y aquellas que nos puedan ir llegando, pues este grupo de gobierno va a intentar remunicipalizar aquellos servicios que tenía hasta la fecha externalizados. Este año vamos a empezar por la oficina tributaria, que estábamos teniendo un gasto de unos 360.000 euros y que pensamos que se pueden ahorrar unos 170.000 euros anuales. Y la gestión de las nóminas, que también estaba externalizado, pues bueno, vamos a gestionarlo desde el ayuntamiento. Para este año 2016, estas dos remunicipalizaciones. Y en estudio tenemos el suministro de agua, que ya también ha finalizado y que estamos estudiando cuál será la mejor fórmula. Otro servicio que está a punto de finalizar y que también queremos remunicipalizar o por lo menos estudiar sería la limpieza de edificios municipales. Y por último, decir que estamos empezando a ver cómo mejorar la gestión de compras para que, que se podamos establecer, ahorrar de ahí un dinero, que el criterio para garantizar esa mejora sea en función del precio calidad y no de necesidad urgencia. Muchas veces se compra a veces sin mucha previsión. Hasta aquí sería una visión global de los ingresos y los gastos y lo que supone los objetivos que teníamos previstos para estos presupuestos 2016. Muchas gracias, señora Cataluña. ¿Alguna intervención más? Sí, señor Musoles. Sí, buenas tardes a todos. No sé, respecto de este presupuesto y desde el Grupo Municipal, lo único que nosotros notamos es que, en cuanto al capítulo de ingresos, es que demuestra la política del Grupo de Gobierno, que no está dirigida a reducir la presión fiscal, sino aumentarla. Seguimos que estamos viendo que los presupuestos lo que recogen es una subida de tasas, entre otra cosa ya vimos la del autobús municipal, precios públicos o impuestos. Este año
este año le ha tocado al IBI. Y sobre todo lo peor es que le ha tocado al IBI a las viviendas de valor catastral inferior a la media del municipio. Ha aumentado esa partida en un 12%. Puede ser que sea parte por las regularizaciones catastrales, pero otra parte viene destinada o viene dirigida por la subida de impuestos. Y incluso, además es que, y esta subida es cuando se ha venido diciendo que los impuestos no subirían, pues este año suben, y encima a las viviendas, como antes decía, de valor catastral inferior a la media del municipio. Incluso las previsiones de ingresos se basan en previsiones urbanísticas, como pueden ser las propias licencias urbanísticas o el impuesto sobre instalaciones, construcciones y obras, que de verdad no sabemos si se van a cumplir. Y eso que siempre se ha criticado desde la parte de la izquierda, el urbanismo salvaje. En cuanto al capítulo de gastos, hay determinadas partidas que no se han llamado la atención, quizá otras ya no vamos a entrar, pero seguimos viendo que suben las retribuciones de los órganos de gobierno. Suponemos que todo esto además se debe a la subida de sueldo de nuestra alcaldesa respecto del ejercicio pasado. Incluso donde se debe gastar no gastamos. Por ejemplo, este año es el año Pinazo. Sabemos que se convierte Godella en el epicentro de la cultura, o por lo menos eso es lo que se pretende, y solo dotamos una partida presupuestaria de 3.000 euros, que además la compartimos con también la celebración del año PSE. Dentro del propio presupuesto tenemos ya una previsión de gasto de indemnizaciones en 25.000 euros. Pero es que a la par nos estamos gastando 100.000 en asesoramiento externo jurídico. Es un tema que la verdad es que a nosotros nos llama mucho la atención. Es un tema a revisar. En fiestas populares y en actividades de peñas nos estamos gastando 130.000 euros, cuando en gasto de ayuda social son 140.000. Entendemos que debemos tener más fiesta que ayuda social. Pero lo mismo ocurre cuando en gastos de comunicación postal, publicidad, revistas oficiales, BIN, repartos, comunicación en general para hacer publicidad. Entendemos que del equipo municipal nos gastamos el 50% de lo que tendríamos que destinar a ayuda social. Y ya no hablamos ni de luz y de teléfono, donde el gasto es bastante más superior, pasamos de los 200.000 euros, que es bastante más gasto que en ayuda social. Entramos en capítulo de subvenciones y seguimos subvencionando a quien no realiza actividades para el pueblo. Entendemos que no se realizan actividades para el pueblo, son actividades que se están realizando y que desde este grupo municipal siempre se han criticado. Entendemos que no son las mejores subvenciones posibles. Vale, seguimos. Sostenemos también parte del presupuesto municipal en posibles enajenaciones. Se harán o no se harán, pero si no se hacen, seguiremos teniendo un déficit de presupuesto. Y encima se establece una especie de gasto homogéneo y coherente, y le explico. Establecemos partidas presupuestarias, y es un detalle menor, no es un detalle mayor, es un detalle menor. Establecemos una partida presupuestaria de gasto de gasolina, por ejemplo, en los coches de la Policía Municipal de 10.000 euros. Pensemos que estos son al menos dos coches que están funcionando 24 horas los 7 días de la semana. Pero a la vez establecemos una partida en coches, en otra serie de coches, los de urbanismo, bastante menos operativos, que solo trabajan en horario laboral y durante cinco días semanales. El gasto del coche de la policía se establece en 192 euros semanales por 7 días, el otro son 115 por 5 días y solo en horarios laborales. Y luego encima seguimos con determinados gastos en presupuestos, en proyectos técnicos, que es alrededor de 40.000 euros, ¿vale? Cuando directamente se podría hacer, puesto que tenemos arquitecto municipal. Entonces entendemos que estos presupuestos, a pesar de lo que usted haya dicho, no son de las personas. O sea, aquí no rescatamos personas. Y con la presión fiscal que se tiene en Godella, ahogamos personas, ahogamos comercio, con impuestos, tasas. Me gustaría, de verdad, alguna vez poder votar los presupuestos a favor y que esos presupuestos contemplaran una redistribución del gasto y sobre todo una bajada de la presión fiscal hacia comerciantes, que lo han reclamado, hacia los propios agricultores, que lo están pidiendo ya desde hace mucho tiempo, a la gente en general en el impuesto de bienes inmuebles, que eso sí depende de nosotros. Entonces ya, entiéndame, dentro de este presupuesto, pues ya como se establecen las partidas de gasto, pues echamos en falta
una serie de partidas, pues como podría ser la inversión en semáforos paritarios, y así nos convertiríamos en pueblo de vanguardia, o quizá en una cabalgata de inicio de curso, de inicio de año, con reinas magas, ¿sabe? Creemos a lo mejor que los sueldos ya que se ha subido, pues se podría subir por la labor realizada, pues un poco más los sueldos del equipo de gobierno. Incluso echamos en falta, pues, entendemos excesivo el dinero que se va a destinar este año a la peña taurina. Y sobre todo... Perdón, es que ahí sí que voy a hacer un advertimiento. No, porque es que ha habido una diligencia que se ha enviado a todos los regidores por email, porque había una errada en los presupuestos y se vos ha enviado. Si se lo digo en tono irónico. Ah, vale. No, es por si no habían visto la diligencia, no, que se ha hecho una diligencia este matiz, se envía por correo electrónico. No es cuestión de la partida. Y sobre todo sabiendo las expropiaciones que tenemos pendientes y el coste que le puede suponer al municipio, que ya no se tenga una previsión respecto de esas cuantías que posiblemente en breve deberemos hacer frente. Entre otras razones, por lo que yo le estoy explicando, votaremos que no al presupuesto municipal. Gracias. Muchas gracias, señor Musores. ¿Alguna intervención? Sí, señor Vicente. Sí, buenas tardes a todos. Nosotros, respecto a lo que son los ingresos, pues también creemos que son un poquito optimistas, porque hay una serie de estimaciones y de previsiones que, bueno, podrían no ocurrir en la realidad. Voy a poner tres o cuatro ejemplos que me he marcado. Por ejemplo, la tasa de piscina descubierta pasa de 30 a 45.000. Pone que se ha incrementado la asistencia, pero bueno, este año podría bajar. No todos los años son iguales. Igualmente, en el tema de la tasa de licencia urbanística hay un incremento importante, tampoco vemos que se esté construyendo tanto. Hay en infracciones urbanísticas, se pasa de 3.000 a 9.000 euros, son 6.000 euros en infracciones que entiendo que todavía no se han cometido, no sé por qué se piensa que se van a cometer. Y evidentemente, pues está la venta del inmueble de 263.000 euros que tampoco ha ocurrido a fecha de hoy, con lo cual, si no se da, ya tendríamos un agujero en los ingresos de 263.000 euros únicamente con la no venta de ese inmueble. Respecto a los gastos, bueno, lo que comentaba, los ingresos pensamos que son demasiado optimistas. Hay unas previsiones de 618.500 euros que solamente con que un 30% de ellas no llegaran a ocurrir, estamos hablando de 180.000 euros. Bien, respecto a los gastos, también nos llama la atención las retribuciones de los órganos de gobierno, el incremento de 9.000 euros en esa partida. También nos gustaría saber por qué hay un incremento importante en dos partidas que son de personal laboral temporal, que son profesores de música, con un incremento de 32.000 euros, igual que en Escoletes y otros, que pasamos de 28 a 50.000, un incremento de 22.000 euros, más los gastos de seguridad social de ese personal. Y también echamos en falta un poquito, a lo mejor aquí me equivoco y meto la pata, porque a lo mejor está en una partida que no hemos visto, pero más subvenciones a lo que son fallas, clavarías, moros y cristianos y distintas peñas. Igual ya te digo que remedios que me estoy equivocando, pero si eres tan amable, pues indícamelo, en caso de que esa partida exista. Y bueno, pues fundamentalmente por esos motivos nosotros también vamos a votar en contra, sobre todo porque creemos que la partida de ingresos es muy optimista y con unas previsiones que pueden, con relativa facilidad, no llegar a ocurrir en la realidad. Venga, muchas gracias. Gracias, señor Calatayud. ¿Alguna intervención más? Sí, señor Alonso. Yo respecte, volia dir unes poquetes coses, val? En principi que pressupostar precisament és això, és fer una previsió en base a una liquidació de l'any anterior i a unes circumstàncies, unes realitats que es veuen tant en normatives que s'actualitzen com en situacions del dia a dia, val? I que per això dir que no és una qüestió d'optimisme, sinó és una qüestió de mirar l'execució pressupostària de l'any anterior i de mirar normatives i realitats. Després, respecte a les despeses de personal, l'increment en el conservatori
És normal perquè el conservatori ja està totalment implantat i aleshores s'han de posar en marxa tots els cursos amb tot el personal i s'ha d'ofertar, i per tant cal fer previsió per a que totes les demandes que hi hagin al Conservatori Professional de Godella es puguen atendre amb el professorat. I respecte a escoletes i altres, ja es va fer una modificació pressupostària en l'any passat, a principi, perquè si ho ha comparat, està comparat en el pressupost inicial de l'any passat. Si haguera mirat les modificacions pressupostàries del vigent, se n'adonaria de que no ha augmentat. Simplement s'està fent una atenció a una errada que es va fer en el pressupost inicial de l'any passat, que era no preveure tant totes les escoletes que n'hi havia, la de Pasqua, la d'estiu, la de Nadal i tots els serveis de conciliació de la vida personal, familiar i laboral que dona l'Ajuntament de Godella a tots els ciutadans, i que és aixina i va a continuar sent, com no pot ser d'una altra manera. Respecte a que es doten més diners, per exemple, a festes que a partides d'emergència social, volia dir que bueno, no és de veres, n'hi ha 200.000 euros dividits en diverses partides i n'hi ha menys diners a festes, i a banda de tot això, en benestar social també no només intervé l'Ajuntament de Godella, sinó que intervenen moltes altres administracions que són les competents originàriament de les que tenen aquestes responsabilitats. I crec que ja està. Deixaré. Moltes gràcies, senyor Alonso. Té la paraula el senyor Cardo. Bona nit. Des d'Esquerra Unida, en primer lloc, vull dir que anem a donar suport a aquests pressupostos, però, dit això, sí que volguera fer unes quantes matisacions. En primer lloc, recordar que aquests pressupostos venen condicionats per un pagament del deute del parc de la Devesa, un pagament que vull recordar que és legal, però que és immoral, i aquest pagament, pues, evidentment, pesa molt de cara a poder fer un pressupost que, evidentment, des del grup de govern ens agradaria que fos d'una altra manera, però hi ha que complir amb una legalitat. I després he dit que anem a donar el suport a aquests pressupostos, malgrat que, per exemple, la partida de les aigües pluvials, hi ha en el pressupost una quantitat assignada de 18.000 euros. Evidentment, en 18.000 euros considerem que això és molt poc, per no dir pràcticament res. Però sí que és de veres que el grup de govern s'ha compromès a que tots els diners que puguen, o una part dels diners que puguen arribar via subvenció, pues es van a dedicar ahir. Aleshores, Esquerra Unida considera que això és un compromís important i ferm, i aleshores estan també apoyant-ho. Anem a apoyar, malgrat que en els pressupostos participatius la partida està en 40.000 euros, quan hauria d'observar-se al voltant d'un 0,6% del pressupost municipal, que això faria més o menys una quantitat d'uns 60.000 euros. Malgrat això, torno a insistir, donarem el suport. I també volguera recordar que els treballadors de l'Ajuntament, des de l'any 2010, tenen el seu jornal que congelat, fins i tot se'ls va rebaixar un 5%. Aleshores, caldria tenir en compte un possible augment d'aquesta gent, perquè ja porta molts anys sense rebre cap augment. I per últim, pues, demanaria també que en la mesura de les possibilitats hi haguera una major participació de la ciutadania en el que és la confecció, l'elaboració d'aquests pressupostos. Són unes quantes observacions que des d'Esquerra Unida, pues, volguérem que es sapigueren, però malgrat tot això, com he dit al principi, perquè estem en el grup de govern, anem a donar el suport a aquests pressupostos. Gràcies. Remé, vols contestar? No? Alguna intervenció més per part de l'oposició? Sí, senyor Alonso, breument, que ja és la segona intervenció. Sí, breument, jo, només respecte a l'increment que ha comentat el regidor Joan Cardo, l'increment de les retribucions del personal de l'Ajuntament. Nosaltres estem
respectant el que és la normativa estatal imposada pel govern de Madrid, no n'hi ha cap increment previst en les retribucions, perquè no podem, perquè si no impugnarien directament el pressupost. Sí que està prevista la devolució de fins al 75% de la paga extra que es va llevar pel govern estatal en el 2012, i tot l'altre simplement és pues, la creació d'una plaça de tresoreria, el pla d'ocupació, són tot coses que s'han de fer respecte a personal. No n'hi ha cap increment retributiu perquè no ens ho podem plantejar, si no, no podríem aprovar els pressupostos. Sí, senyor Calatayud. Sí, pues brevemente, aún resulta más llamativo que los funcionarios de este ayuntamiento tengan los sueldos congelados, aunque sea por el gobierno estatal, y el equipo de gobierno se suba 9.000 euros este año el sueldo. Gracias. Bé, jo vaig a tractar de respondre algunes de les coses que se han dit. Que jo sàpiga, enguany no s'ha pujat, no s'ha aprovat per a este pressupost cap pujada de l'autobús. No sé a quin sentit s'ha dit això. Quan se parla d'urbanisme salvatge, nosaltres no estem fent una política de posar uns ingressos molt optimistes que després no anem a poder complir, perquè el que estem fent simplement, i quan tinguin l'execució del pressupost ho veuran, és posar els pressupostos que enguany s'han executat sense fer cap urbanisme salvatge, perquè així no s'ha requalificat, a diferència d'altres ciutats, així no s'ha requalificat ni un pam de terra des de l'any 90, continuem tenint el mateix sòl, però és cert que algunes vivendes comencen a rehabilitar-se, comencen a fer-se cases en aquells solars que existeixen i estem plasmant la realitat. Ara també és de veres que s'ha de dir que el pressupost no només s'aprova en aquest moment i així s'apara el pressupost s'aprova, però s'ha de gestionar i és tasca de principalment la regidora d'Hisenda, però també de tot el grup de govern, de veure que si realment els ingressos no s'estan executant com estava previst, evidentment les despeses no se podran produir conforme tenien previstos, perquè al final, i és tradició en este ajuntament des de fa molts anys, a diferència de molts altres, tancar els pressupostos en superàvit, vull dir, mai mos hem gastat durant estos últims anys més diners dels que hem ingressat. Per tant, si totes aquestes previsions que s'han fet ja dir sobre la realitat no se complixen, evidentment tampoc no podrem complir les despeses, i això ja és una feina de gestió de lo que és l'urbanisme. Jo respecte al tema de les retribucions dels òrgans de govern, ja és que he donat tantes explicacions, però no me costa res tornar-les a donar. Segons el pacte que tenien nosaltres de govern, jo cobro així el mateix sou que cobrava en la Generalitat Valenciana, per tant, i això és l'única pujada que s'ha produït, a banda de la pujada de que este grup de govern som 10 regidors, no 9, vull dir, tenim una majoria molt ampla i això també suposa un increment, i també recorde que també vostès varen incrementar les seues aportacions perquè va ser una petició dels dos partits polítics el cobrar les assistències a les meses de contratació i a les... Sí, no està en òrgans de govern, però li recorde, però està en dietes càrrecs electes, i vostès i sa partida també s'ha vist incrementar, vull dir, no diguen només el que s'ha incrementat el grup de govern, sinó que diguen també el que s'han incrementat vostès, perquè tot s'ha incrementat. Després, respecte al tema de la Impinazo, nosaltres des de luego ja vàrem fer l'aposta per a la Impinazo fa 2 anys, perquè sabíem que enguany el tema de la Impinazo anava a ser més una actuació de la resta d'administracions, com així ha sigut, tant la Generalitat com la Diputació i l'Ajuntament de València s'han adherit, i per tant nosaltres el que anem a fer és que anem a tractar d'obtindre fons d'altres administracions, perquè l'Ajuntament ja va fer en el seu dia una aposta important en la Impinazo organitzant una exposició i una sèrie d'esdeveniments. Després, respecte a que ens gastem més en festes que en ajudes socials, és que no és cert, perquè vostès han anat només a la partida d'emergència social. És que a banda d'estos 120.000 euros que n'hi ha de la partida d'emergència social, n'hi ha una partida que per a nosaltres també són ajudes socials, inclús a lo millor més importants, és poder donar ocupació a persones que la necessiten, i tenim per una part una partida de 50.000 euros per a un programa per a víctimes de la violència de gènere,
una partida més de 48.000 euros per a un pla d'ocupació, tenim les ajudes de serveis socials d'estos 8.000 euros, no parlem de la xarxa llibres, vull dir, la xarxa llibres ja saben l'impacte que ha tingut sobre la societat, el fet de que els pares i les mares puguen veure com aquella despesa que fan per als seus fills en llibres, en part se li és tornada, en este cas, per la Generalitat, la Diputació i l'Ajuntament de Godella, perquè mos hem adherit. Per tant, claro, si vostès se'n van a unes xifres parcials, els números no quadren, però això no és la realitat. Si sumem totes aquestes partides que nosaltres estem dedicant a serveis socials en general, i sense comptar, per supost, les places de les tres treballadores socials que tenim, de les psicòlogues, de bueno, tot el personal, este ajuntament està fent més de 200.000 euros, prou més de 200.000 euros d'inversió en matèria de benestar social. Per tant, sí que m'agradaria que se digueren les coses com són. Respecte als projectes, sí que se li vull informar que en la modificació de la RPT que estem tramitant, una de les coses que s'està estudiant és el posar-li el complement oportú per a que des de l'oficina tècnica se puguen redactar aquests projectes. I respecte a les expropiacions pendents, també dir-li que vostès són coneixedors perquè venen a les comissions i jo vull creure que vostès escolten i s'enteren de lo que passa, perquè no serà perquè explicacions no se li s'han donat, i tenen també persones en el Consell d'Urbanisme i Medi Ambient, etc., que en aquest moment hi ha en tramitació una modificació del Pla General d'Ordenació Urbana per a tractar de fer una redistribució dels equipaments per a intentar que el que ens va passar en la sentència del Parc de la Devesa no ens torni a passar. Pot ser alguna la puguem evitar i pot ser alguna no la puguem evitar, però des de luego este grup de govern està treballant per a que això no torni a passar. És de veres que és possible que alguna no la puguem paralitzar, però s'estan fent gestions en els propietaris d'aquests terrenys per a intentar evitar-lo. Després, ja l'últim que me queda és que per el tema de les subvencions que s'ha dit per part del Partit Popular, que se continua subvencionant a entitats que no fan res en el poble de Godella, jo li vaig a dir les entitats que reben fons, digue'm vostè quina llevaria: Junta Local contra el Càncer, Plataforma de Solidaritat Ciutadana, Casal de la Pau, Associació de Comerciants, Comitè d'Agermanament, AMPA del Col·legi Cervantes, AMPA del Col·legi Barranquet, AMPA de l'IES Comarcal, Associació d'Amics de la Música de Cambra, Taller d'Història Local, Amics del Bonsai, Cor de la Vila, Cor Lambert Alonso, Cor Sant Bertomeu, Grup de Danses El Poblet, Grup de Teatre Godella, Casino Musical de Godella, Associació Catacumba, Orquesta Godaila, Revista Bostezo, Associació de Jubilados i Pensionistes de Godella, Associació Horts La Coscollosa, Júnior Somrent, Associació Ames de Casa Tírius, Club Natació Waterpolo, Club Bàsquet L'Horta, Club Ciclista Godella, Club Alesnou, Club Pilota Valenciana, Club Colombaires, Godella Club de Fútbol i el Casino Musical de Godella. Si vostè considera que és que alguna d'aquestes entitats no fa res per este poble, no passa res. Jo el que m'agradaria és que, quan així se donen a l'oposició els pressupostos, me costa que esta vegada en 15 dies d'antelació, almenys 2 setmanes, no sé, que si vostès tenen propostes concretes que ens les feren arribar, potser nosaltres estem disposats a estudiar-los. Digues vostè quina d'aquestes entitats no fa res per el poble de Godella, perquè des de luego les subvencions se donen en un conveni nominatiu i a canvi de determinades actuacions, no se les dona a canvi de no res. Quasi tots ells organitzen coses en el municipi de Godella o porten el nom, per exemple, en el cas de les activitats de les entitats esportives, bueno, pues és una mena de publicitat. I també per a nosaltres és una tremenda sort poder comptar des de l'Ajuntament en totes aquestes entitats que omplin de vida el nostre poble, que si tot el que ells fan ho hagueren d'organitzar des de l'Ajuntament, segurament ens costaria molts més diners. Per tant, jo el meu agraïment a totes elles, i per a mi no només no sobra ninguna, sinó que enguany s'han introduït 2 noves entitats com són els juniors i com és la revista Bostezo, no? Entonces, jo ja per acabar, sí que voldria sobretot donar les gràcies a, bueno, lo que ha comentat també Joan Cardo. No és fàcil gestionar un quatripartit, vull dir, així són 4 partits polítics, i tancar un pressupost és difícil, i jo crec que tots nosaltres es hem deixat projectes i idees que teníem en ment fer durant este pressupost,
però al final el que hem fet és posar per davant el que ha sigut el nostre acord de govern i tractar de, ja sabem que, per lo que vos he comentat, que s'han creat partides noves, moltes d'elles destinades a qüestions socials que per a nosaltres eren una prioritat, i jo per tant vull agrair als quatre partits polítics i a tots els regidors i regidores del govern pues l'esforç que hem fet per a finalment en el mes de març poder aprovar aquests pressupostos, i demanar-li a l'oposició que realment siga un poc més seriosa i que si tenen propostes per a fer, nosaltres estem disposats a escoltar-les, però no en el pleno d'aprovació. Ens agradaria que a lo llarg de les comissions, que per a d'això estan, pues vostès feren propostes en comptes d'anar allí, escoltar, abstindre's i ja s'acabó, i deixar tot el debat per a un ple. Jo mos oferim des de tot el grup de govern a escoltar les seues propostes de cara al pressupost de l'any que ve. Per tant, si de veres consideren que hi ha alguna associació que sobra o alguna que falta, o volen més explicacions, com per exemple el tema de les subvencions, que també de les clavaries i de les falles, etc. Enguany les partides de festes no van a tindre subvencions nominatives, sinó que són una partida que gestiona directament la Junta Local de Falles i la Junta Local de Festes. Ells tenen l'import global de totes aquestes subvencions i entre tots hem pensat que era la millor partida i la millor manera, i per a ells ha sigut ben rebuda que siguen ells qui gestionen aquest partides en comptes de donar 800 euros a esta clavaria, 2.000 a esta penya, 1.000 als moros i cristians. Tenen una partida concreta i entre tots ells decidixen en comú com se gasta. Per tant, això, moltes gràcies a tot el grup de govern per la disponibilitat que hem tingut i per, bueno, les sessions que tots i totes hem fet per aprovar aquests pressupostos, i reclamar als membres de l'oposició la seva participació en la redacció dels propers pressupostos, i sobretot deixar clar que el pressupost no s'acaba així. Ara n'hi ha que gestionar-lo, i n'hi ha que gestionar-lo bé, perquè si no, no funcionarà, evidentment. Bé, doncs passem a votació. Vots a favor de l'aprovació del pressupost i la plantilla municipal per a l'exercici 2016. Vots a favor. Vots en contra. Vale. A partir d'ara, perquè m'he donat compte en els vídeos que no se veu totes les votacions i de vegades no se sap quins partits han votat què, si vos sembla bé, ho direm de viva veu. El pressupost ha sigut aprovat en els 10 vots a favor de Partit Socialista, Compromís, Esquerra Unida i Canviem Entre Tots, i en els 7 vots en contra del Partit Popular i Ciudadanos. Queda aprovat per majoria. Passem al tercer punt de l'ordre del dia. Perdó. Ah, sí, senyor Soler. Sí, gràcies, senyora presidenta. Volia demanar un torn de paraula per explicació de vot, perquè no m'he intervingut en el debat, la discussió de pressupostos. Simplement dir tres coses. La primera és que el grup socialista ha votat a favor dels pressupostos perquè complissin les condicions mínimes i els objectius que s'han plantejat per a este 2016. La segona cosa que volem dir és que no són els pressupostos del Partit Socialista. Estos no són els pressupostos del grup socialista, són els pressupostos del grup de govern, no són els nostres pressupostos. He dit que els votem a favor perquè complissin aquests mínims. I en tercer lloc, dir que pensem que hi havia altres prioritats que s'havien de tindre en compte. No ha pogut ser perquè majoritàriament en el grup de govern no hem aconseguit convèncer a la resta de companys i companyes. Esperem que per als propers pressupostos sí que tinguin reflex, i algunes de les qüestions pensem que són millorables. Esperem que, com se sol dir, que un any de rodatge millore el resultat, perquè és complicat fer un pressupost, sobretot quan no replega allò que ho considera necessari. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Soler. Passem ja al tercer punt de l'ordre del dia, que és la modificació de l'ordenança fiscal reguladora de les tasses dels drets d'examen. Té la paraula la senyora secretària. El dictamen de la Comissió Informativa de Governació eleva al pleno a la següent proposta: aprobar inicialmente la modificación íntegra de la ordenanza reguladora de la tasa de derechos de examen, que queda redactada en los términos que obran en el expediente. La palabra al señor Alonso. Bé, pense que tant des de l'equip de govern com pense que també des de l'oposició teníem
clar, pensé jo que calia modificar l'ordenança de taxa de drets d'examen per a revisar-la a la baixa, donada la situació en què vivim i l'alt nombre de persones que busquen ocupació i els pocs recursos. I també havia estat una demanda de la ciutadania que la veritat és que des de la meva arribada a la regidoria en la convocatòria dels processos selectius molta gent havia manifestat que pensava que les taxes eren excessives i la vam revisar i efectivament vam considerar així. Hem fet una revisió de taxes en la qual no som el poble que té les taxes més altes ni el que té les taxes més baixes, però sí que s'apropen més als que tenen les taxes més baixes. Almenys dels pobles de la contornada pense que som el que més o el segon que més baixes les té. Bueno, l'esperit de la modificació ha sigut el baixar les taxes i a banda hem inclòs diverses bonificacions com són les de famílies monoparentals i persones aturades. Al final s'estableix una modificació per discapacitat, per ser membre de família monoparental o membre de família nombrosa de categoria especial amb un 30% de bonificació. Per a famílies nombroses un 15% i per a les persones aturades demandants d'ocupació amb una antiguitat d'un mes i una renda mitja familiar no superior al salari mínim interprofessional, al final s'aplica una quota de 5 euros lineal. Cal dir que efectivament en l'última comissió el Partit Popular va aprovar o va proposar una modificació que es va replegar i pense que va partir en el que els agraïsc per l'aportació, perquè pense que aportaren a que siga un poc més justa l'ordenança i l'aprovaren tots per unanimitat. I ja està, simplement això. Alguna intervenció al respecte? Pues si no hi ha intervencions, passem a votació. Vots a favor de la modificació de l'ordenança fiscal reguladora de les tasses de drets d'examen. Vots a favor. Queda aprovada per unanimitat. Moltes gràcies. Passem al següent punt de l'ordre del dia, que és la proposta de constitució del reglament del Consell Assessor de Joventut. Té la paraula la senyora secretària. El dictamen de la comisión informativa eleva al pleno la siguiente propuesta: aprobar la constitución del Consejo Asesor de Juventud como órgano de participación, información y asesoramiento del área de juventud del Ayuntamiento de Godella. Aprobar inicialmente el reglamento por el que se tendrá que regir el Consejo Asesor de Juventud con la transcripción que obra en el expediente. Palabra al señor Cardo. Sí. Simplement pues comentar, com ja vaig dir en la comissió informativa, que la creació d'este Consell Municipal de la Joventut arranca donada la dissolució del Consell de l'OAM, i aleshores totes les àrees que estaven incloses en eixe OAM pues ara tenen que anar gestionant i creant els seus consells propis. Aleshores, igual que va fer ja en el seu moment el Consell de Cultura i també està previst el Consell d'Esports, pues ahí teniu tot el material d'organització i funcionament del Consell de Joventut. Res més. Alguna intervenció al respecte? Pues passem a votació. Vaig a favor de la proposta de constitució del reglament del Consell Assessor de Joventut. Vaig a favor. Queda aprovat també per unanimitat. Moltes gràcies. Passem al següent punt, que és la proposta d'adhesió al Consorci per a Jovens, .net de recursos d'informació i participació per als joves de joventut. Té la paraula la senyora secretària. El dictamen de la comisión informativa eleva al pleno la siguiente propuesta: aprobar la solicitud de adhesión al consorcio Sarcha Jovesnet. Y dado que está consignado en el presupuesto de 2016, el presente acuerdo estará condicionado a la aprobación del presupuesto. Te la palabra el señor Cardo. Sí. Comentar pues això, que els diferents pobles de l'Horta han fet una xarxa de les diferents regidories de joventut. En aquests moments, si no m'equivoque,
parla de memòria, crec que són 16 pobles de la comarca de l'Hortes que són, formen aquesta xarxa. Nosaltres anem a formar part a partir d'ara de l'aprovació d'aquests pressupostos i l'objectiu pues, bàsicament és l'intercanvi d'informació, el poder realitzar activitats de forma mancomunada amb altres municipis i sobretot pues, el acurar i el procurar que aquesta formació de tècnics i fins i tot dels mateixos regidors pues, siga sempre el més completa possible, buscant que el beneficiari últim, els joves, pues, puguen rebre un servei de la màxima qualitat. Res més. Alguna intervenció al respecte? Pues si no hi ha intervenció, es passem a votació. Vots a favor de la proposta d'adhesió al Consorci per a Jovens, punt net de recursos d'informació i participació per als joves. Vots a favor. Pues moltes gràcies de nou també per la unanimitat. Passem al punt número 6, que és l'aprovació definitiva del reglament del Consell Assessor de Cultura. Té la paraula la senyora secretària. El dictamen de la comisión informativa eleva al pleno la siguiente propuesta: estimar parcialmente las alegaciones presentadas por José María Musolés Granada, portavoz del Grupo Municipal del Partido Popular, aprobar las modificaciones correspondientes como consecuencia de la estimación de las alegaciones y aprobar definitivamente el texto del reglamento de constitución y creación del Consejo Asesor de Cultura. Sí, señor Musolés. Sí, yo respecto de, bueno, solo una cosa, cuando se habla de estimar parcialmente las alegaciones no son las mías, parece que sean las mías, son las alegaciones del Grupo Municipal, entonces cualquier escrito que se firme que sea el Grupo Municipal, en principio es una labor de todo el grupo, no es una labor personalista, eso que, por favor, para que se quede claro. Y luego respecto del mismo, que votaremos a favor, al igual que como hablábamos con los presupuestos, cuando se puede llegar a comunicar y cuando se puede llegar a aceptar las opiniones de los demás, es más fácil para obtener un consenso, no como en determinadas actuaciones desde que se realizan, como en el tema de que hemos hablado de los presupuestos, donde al final el plazo es mínimo para poder realizar las aportaciones que creíamos que se deberían realizar. Entonces, con actitudes así, ve que entre todos podemos llegar al consenso. Gracias. ¿Alguna intervención más? Pues si no hay intervención, pasemos a votación. Voy a favor de la aprobación definitiva del reglamento regulador del Consejo Asesor de Cultura. Pues de nuevo queda aprobada por unanimidad. Y ahora ya pasemos a la moción presentada por el Grupo Político Municipal de Ciudadanos para aumentar las medidas de prevención y actuación precoz contra el asechamiento escolar, así como para la creación de una comisión municipal a este efecto. ¿Voleu que llegue la secretaria al acords o voleu explicar-la vosaltres? Llegeix els acords? Vale, gracias. Vale. El Ayuntamiento de Godella promoverá y ampliará dentro del proyecto educativo de los centros del municipio en toda la enseñanza obligatoria las acciones de prevención del acoso como la mediación escolar, las tutorías entre iguales, las cibertutorías, el modelo dialógico de convivencia, los observadores de la convivencia, las comisiones mixtas con la participación de familias y el voluntariado de la comunidad. Implementar talleres de formación al alumnado sobre las consecuencias que tienen las prácticas perjudiciales en el uso de dispositivos móviles y redes sociales. Llevar a cabo talleres de formación al alumnado sobre ciberbullying. Implementar talleres dirigidos a las familias del alumnado sobre la prevención, concienciación y detección de acoso escolar. Formación a dichas familias sobre las consecuencias que tienen las prácticas perjudiciales en el uso de dispositivos móviles y redes sociales en menores, así como sobre ciberbullying. Realizar un estudio e informe de alumnos que han sufrido o sufren acoso escolar, necesidades y carencias que hayan tenido durante el acoso, tanto alumnado, profesorado, así como familia, con fines de la detección de las causas para posteriormente elaborar planes de prevención. Incidir en la formación del personal docente y no docente de los centros escolares en prevención, detección temprana e intervención en caso de acoso o violencia, tanto a través de las actividades del CEFIRE como de los seminarios de orientación educativa en líneas de trabajo tales como la transición entre etapas, los planes de convivencia,
las actuaciones para la prevención y actuación precoz en caso de acoso, la educación emocional, el desarrollo de la competencia social, la tutoría entre iguales, la mediación escolar, el uso de las tecnologías de la información, la socialización preventiva de la violencia de género, las actuaciones educativas de éxito, el modelo dialógico de prevención o la resolución de conflictos, entre otros. Crear en el seno del Consejo Escolar Municipal de Godella una comisión municipal de estudio, prevención y actuación precoz en los casos de violencia y acoso escolar. Que dicha comisión recabe la información, elabore y emita los informes oportunos, así como que analice las situaciones y evalúe las carencias que haya habido en los casos pasados para potenciar las acciones que sean necesarias. Dar cuenta de la presente moción al Consejo Escolar Municipal, así como a todos los centros educativos del municipio de Godella y sus respectivas AMPAs. Dar cuenta de la presente moción a les Corts Valencianes y a la Conselleria de Educación, Investigación, Cultura y Esport. Dar cuenta de la moción en el próximo boletín municipal, así como en cualquiera de los medios de comunicación públicos. Sí, señor Soler. Bueno, avançar que el nostre grup va votar a favor de la moció. L'únic que demanaríem és que s'incorporara en este penúltim punt. Es diu que es doni compte als centres educatius del municipi de Godella. Jo afegiria també el centre comarcal, perquè encara que és el centre de secundària, encara que està en Burjassot, és el centre de referència de Godella i on van els nostres veïns i veïnes. Val? Llevat d'això, dir que nosaltres recolzarem la moció. Gràcies. Alguna intervenció més? Jo simplement dir que... Guardo que no te veig. Ens haurem de posar uns botones rojos, eh? Sí. Simplement comentar que, com vas dir ja en la comissió informativa, que aquesta moció aplicada així al municipi de Godella no té massa sentit, perquè afortunadament tant als centres escolars municipals i públics com als centres concertats, en tots aquests centres ja estan funcionant aquests serveis i em consta que estan funcionant molt bé. Aleshores, és un poc com una redundància sobre el que s'està fent. No és que no vulgui dir-li que no, però simplement comentar-li que ja està realitzant-se així a municipi totes aquestes activitats. Fins i tot, pues, jo li invitaria a vostè o a qui vulguera, no?, a que en alguns centres pues, estan realitzant-se tasques de mediació i de prevenció en l'alumnat que considere que són molt interessants i que poden assistir a veure com s'estan portant a terme. Sí, jo simplement afegir a lo que estava comentant el senyor Cardo, que no només ho fan els centres, sinó que la legislatura passada que jo estava de regidora d'Educació, esta mediació se va sufragar entre els municipis de Godella, Burjassot i Rocafort. Se varen fer unes jornades de formació dels alumnes que han decidit ser mediadors, i vull dir que ho estan fent, però a més estan comptant en el recolzament de l'Ajuntament, i que esta legislatura suposo que també continuarà, per tant que l'aprovem, però perquè a més sabem que ja estem prou avançats en este tema, però no estan de més recordar-ho, no? Sí, senyor Rodríguez. Bona vesprada. Com hem comentat l'altre dia, la comissió, sí, tens raó, me vas comentar tot el que passava, tot el que anava, tal, però jo no me fliixis sols que en Godella, jo me fliixis en la Comunitat Valenciana i fora de la Comunitat Valenciana, perquè ahí sí que saben el que no passa i deixa de passar. Me comprendo que t'ho he dit, entonces, així no passa res, Puigissó tampoc, Paterna no, però pot baixar a millor en Riu Barroja o el poble que siga, o que siga fora de la Comunitat Valenciana, podria passar, veritat? Pues no costa de més de presentar-la i que s'actue. Gràcies. Passem a votació, si no n'hi ha més intervencions més. La moció presentada pel grup polític Ciudadanos per a augmentar les mesures de prevenció i actuació precoç contra l'assetjament escolar, així com per a la creació d'una comissió municipal a aquest efecte. Vots a favor. Queda aprovada també per unanimitat. Ara ja passem al punt número 8, que és donar compte de les resolucions de l'alcaldia des de la 1 fins a la 111 i des de la número 112 fins a la 261. Alguna intervenció al respecte d'aquestes resolucions d'alcaldia? Bueno, pues si no n'hi ha intervencions,
en això donem per finalitzat el ple. No n'hi ha precs i qüestions perquè és un ple extraordinari, però com bé siguent habitual i de manera molt breu, si alguna persona vol fer algun prec o alguna qüestió. Sí, senyor Cardo. Sí, gràcies. Era molt breu. Volguera fer-li un detall a la regidora del Partit Popular, la senyora Cuenca, que l'altre dia vam estar comentant el tema de la memòria històrica, i dir-li que el divendres ací a Godella es va estrenar una pel·lícula documental, la segona part de Les dones de novembre, en el que es pot veure perfectament el treball difícil d'una dona per recuperar els restes de son pare, val? Era simplement pues, dir-ho, i vull fer-li aquest xicotet detall sense més intencionalitat, val? I tant a vostè com a la resta de persones, humildament oferir-me a que si volen jo es puc acompanyar a Paterna per a que puguem veure encara restes d'aquesta memòria històrica que no poden caure en cap moment en l'oblit. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Sí, senyor Mussoles. Sí, yo solo una cuestión. Ya la expuse el pleno pasado y hice la... Ya lo hice constar en el pleno pasado a modo de protesta por cuestión de orden al principio del pleno, y este pleno es que no entiendo por qué no ha entrado la moción presentada por este grupo municipal en la comisión de febrero. La comisión de febrero relativa al tráfico. Está pendiente el informe de la policía. No, es que claro, no hace falta el informe de la policía. Para que entre la moción, ya lo dijimos que podía entrar sin el informe de la policía. Ya emitiría el informe. Pido ya que se incluya en el orden del día. Vale, lo tendré en cuenta para la de abril. Esperen que entonces estiga el informe de la policía. Si ya no hay más intervenciones, ahora arriba el momento de las personas que nos acompañen. Por favor, siguen breus, que es un ple extraordinario. Señor Valenzuela. Sí, quería plantear al pleno de este ayuntamiento una reivindicación histórica de los vecinos de intentar que los presupuestos municipales sean algo más participativos y que se intente arbitrar un proceso en el cual la ciudadanía podamos elevar al consistorio, a todos los grupos municipales, cuáles son nuestras prioridades para el presupuesto que se va a aprobar. Y en segundo lugar, quisiera también comentarles de que en el tema de las pluviales hay una solicitud de una organización que autodenominada Asamblea de Ciudadanos por trabajar para evitar las inundaciones, en las cuales creo que hemos elevado por registro de entrada una petición de solicitar de que el 1% del presupuesto municipal se destine al tema de las pluviales, al margen de que entendemos, y como así lo hemos venido a manifestar, de que probablemente se pueden tener recursos para cubrir estas peticiones que estamos realizando. Sí, sí, señora Ferré. Con respecto a la primera pregunta, decirle que desde la Concejalía de Participación Ciudadana, el otro día en el Consell Municipal de Participación ya me expresé en ese sentido, de que la idea es que toda la ciudadanía pueda participar en los presupuestos, a base de cumplir el cumplimiento que establece la Carta de Participación de las reuniones
se ha cumplido ya la primera en el mes de marzo, y para el mes de septiembre ya convoqué, ya me expresé en esa línea de que vinieran los ciudadanos, de que fueran pensando en qué querían que este gobierno se gastara el dinero municipal y participar de los presupuestos. Yo creo que soy la primera en pensar que sería la mejor manera de que por fin se pudieran aprobar unos presupuestos conjuntos, ¿no? Porque serían del agrado de toda la ciudadanía. ¿Alguna intervención más? Pues si no, ni han intervenciones, desecharlos que pasen unes bones festes y ens trobarem ya al ple ordinari del mes de abril.